La conferència en si, que tindrem el gust de gaudir en uns moments, la dirigirà o la produirà el professor David Cosson, que és professor de Psicologia a la Universitat Rosalind Franklin de Medicina i Ciència i és aquest col·laborador per la Mercer, creador de la PCLR, qui profunditzarà sobre les principals característiques d'aquesta escala i el seu valor com a instrument diagnòstic en la identificació de personalitats psicopàtiques. El doctor David Cosson va obtenir el seu doctorat a la Universitat de Wisconsin-Madison després de completar la seva pràctica al Sunny Health Science Center a Syracuse, Nova York. Posteriorment va treballar com a professor assistent a la Universitat de Carolina del Nord a Greensboro des de 1990 fins a l'1 de desembre de 1994. Es va incorporar a Rosalind Franklin University of Medicine and Science de Chicago el desembre de 1994. Els seus interessos de recerca se centren en la psicopatia. El doctor Cosson imparteix cursos de personalitat, assessorament i psicoteràpia i de psicopatologia teòrica dins del departament. Està involucrat en una sèrie d'activitats professionals, com ara ser president de la Society for the Scientific Study of Psychopathology de 2011 a 2013 i com a president de l'Aftermath Surviving Psychopathology Foundation i té llicència a Carolina del Nord. Els seus interessos de recerca es troben en els mecanismes psicològics que diferencien teníem el ponent que no sabíem el que estàvem dient d'ell. Els seus interessos de recerca es troben en els mecanismes psicològics que diferencien els interessos psicopàtics dels no psicopàtics i els adults normals, incloent la funció atencional, el processament emocional i el comportament interpersonal i en els processos de desenvolupament que contribueixen a la psicopatia adulta. Diversos estudis en curs posen a prova hipòtesis en competència sobre els mecanismes subjaents als dèficits cognitius i emocionals dels delinqüents psicopàtics. Altres estudis examinen si els subgrups de delinqüents es caracteritzen per diferents dèficits emocionals i cognitius. Alguns dels seus interessos relacionats inclouen les interrelacions entre la cognició, la motivació i l'emoció, inclosa la regulació de les emocions. Els mecanismes subjaents, els enfocaments interpersonals per a l'avaluació del trastorn de la personalitat i els estudis que examinen les manifestacions interpersonals de la psicopatia, el trastorn límit de la personalitat, el trastorn narcisista de la personalitat i el trastorn esquizoide de la personalitat que estan en curs. Actualment està dirigint o està participant en tres projectes significatius. El primer versa sobre les diferències individuals en la personalitat. És un projecte que està dissenyat per entendre els trets de personalitat i les actituds que contribueixen a les conductes antisocials i criminals. En estat molt avançat es troba un segon estudi sobre el substrat neuronal de dèficits cognitius i emocionals en psicopaties. Aquest projecte va ser dissenyat per proporcionar proves simultànies de tres perspectives contemporànies per als dèficits cognitius i emocionals dels delinqüents psicopàtics. Les prediccions de la hipòtesi d'activació de l'hemisferi esquerre, la hipòtesi de modulació de la resposta i la hipòtesi paralímbica. Dèficits de regulació. Un tercer és els dèficits de regulació de les emocions associats a traumes primerencs entre nens en edat preescolar de minories de baixos ingressos. Aquí s'està examinant les relacions entre l'exposició al trauma i els signes de psicopatologia. A més, s'està avaluant si la criança i la capacitat de regular les emocions són útils per reduir l'impacte de l'exposició al trauma. També s'està explorant associacions longitudinals entre l'exposició primerenca al trauma, els dèficits de regulació de les emocions i el funcionament psicosocial. En resum i de segur, la conferència serà d'interès de totes i tots i ens aportarà coneixements molt útils per a l'avaluació i la intervenció en un perfil de persones internes en els centres penitenciaris d'interès molt especial. Doctor Cosson, we are really very proud to have you with... Estem molt orgullosos de tenir-lo aquí. Voldríem subratllar les seves generositats per haver acceptat aquesta invitació. S'aprecia moltíssim la seva presència. Doctor Cosson, té vostè la paraula. Em temo que el micròfon no està obert.
Però ara sí que ho està. Molt millor. Bon dia. Estic encantat d'estar aquí amb vostès. Sí que tinc moltes coses que voldria dir-los en quant a la psicopatia i segurament no tinc suficient temps per poder-ho fer, encara que hagi tallat algunes de les meves diapos, se m'acabarà el temps, però intentaré deixar una miqueta de temps al final per vincular tot allò que he dit, encara que hagi tingut de deixar alguns dels estudis. Bé, dit això, voldria donar-vos una idea del que sabem sobre la psicopatia, què diu la recerca i com ens porta cap a noves direccions cap al futur. Voldria reconèixer l'ajut que he tingut sobre el que he fet avui per part d'estudiants de llicenciatura, col·legues d'altres universitats i també de l'Institut Nacional de Salut Mental. També m'han ajudat moltíssim de la presó de Lake County i el Departament de Justícia Juvenil i molts altres adolescents i presoners. Aquests són els objectius que voldria cobrir el dia d'avui. Aquestes són les fites. Farem una introducció al que és la psicopatia, alguns dels fets i teories bàsics, cobrir alguna de les, com dic, teories de la psicopatia i també nous avenços que s'han trobat en alguns casos que ens fan qüestionar aquestes teories. Introduiré un parell de noves idees, incloent la meva teoria de regulació i alguns dels estudis que aproven aquestes noves teories. Molt bé. Parlo massa ràpid? No, parlo, està bé. Tothom entendrà que comprendre la psicopatia i el trastorn de la personalitat antisocial i la dissocialitat és molt important. Amb aquesta audiència no penso que hagi de cobrir en detall el criteri diagnòstic d'alguns d'aquests temes, però sé que quan arribem a la psicopatia veurem que hi ha criteris per al DSM-5, el trastorn de personalitat antisocial, i que encaixarà molt bé amb el que jo li diria el factor número 2 de la psicopatia. 3/4 del mateix pel que és la dissocialitat a l'IDC-11. Sé que genera controvèrsia en comparació amb l'ICD-10, però sense entrar a les diferències entre els dos, el concepte de la dissocialitat és tan semblant que podria parlar d'això una i una altra vegada. Crec que ho coneixen bé. Doncs els voldria dir que quan arribem a la psicopatia veurem una semblança molt gran entre psicopatia i dissocialitat. I si ho comparem entre la dissocialitat i la personalitat antisocial. I jo parlaré de la ASPD. I en parlem. Quan parlem de la psicopatia, què és? Veiem referències de la psicopatia amunt i avall. Això és d'un joc de cartes pels nens, que jo jugava amb els meus fills. Sembla que suggereix que un psicòpata és un assassí i que pot ser que també, o no, sempre siguin zombis. O psicòpata és una cosa, o la psicopatia és una cosa molt intensa, com una bona cervesa, una bona birreta. O potser la psicopatia és refrescant, encara que sigui difícil de creure, però sabem que hi ha gent ara que diuen que la gent amb psicopatia tenen qualitats valuoses, que tenen característiques bones. Penso que s'equivoquen, però la idea està al camp. Difícil anar a una pel·lícula d'acció sense veure referències a un psicòpata, molt sovint el dolent. El dolent sol ser un psicòpata. De vegades, un psicòpata no és suficient per una pel·lícula i si veiem aquesta pel·lícula, almenys veurem que pocs d'ells són psicòpates reals. Però aquí n'hi ha 7. Aquest sóc jo a una pista d'esquí, però podem veure psicòpata que està a tot arreu, ens envolta la psicopatia. És una cosa que s'utilitza de forma tan errònia que podríem tenir la impressió de que tan sols s'utilitza de forma incorrecta. Un exemple més abans de parlar de la cosa autèntica. Si ens agrada el cafè negre, potser sou psicòpates. No, realment no. Però això és el que diu que a la gent que li agrada el seu cafè sol, segurament són psicòpates. Això és el que diu internet. Si ho diu internet, serà real. Un altre exemple. No sé si coneixen David Koresh. És famós o
o bueno, o mal, mal, mal popular en la part negativa, va crear una secta que va atacar, que va crear una secta que va generar un incendi, aquesta secta, tothom va morir cremat. Sembla que la majoria pensa que els membres de la secta varen encendre el foc. No tothom estarà d'acord amb això. A Koresh, en quant a la psicopatia, ell va descriure's com un mesies pecaminós, atractiu per la gent de la secta. Entre algunes altres coses que va fer, va ser convèncer els seus seguidors i seguidores, que era important per ell, de poder tenir diverses esposes. Molta de la gent amb qui ell es va casar i amb qui va tenir relacions sexuals estaven casades amb altres persones al mateix temps, i els marits van permetre que les seves dones dormissin amb en David Koresh. De vegades eren les seves filles, que tècnicament eren encara doncs, adolescents o fins i tot nenes. Aquest tipus de manipulació i de dominació sexual i abús físic per part d'aquests seguidors doncs van de la mà amb la psicopatia. No, diguem, no és que digui que ell era un gran psicòpata, però sí que seguia de forma consistent amb allò que us parlaré ara. Volia trobar un exemple espanyol, no el vaig trobar, però té un exemple francès del país al costat, el senyor Landru, el coneixeran, no? En 1898 va dissenyar una moto primitiva que li deien el Landru, i diverses persones van invertir diners en aquest projecte per crear una fàbrica i fabricar aquestes motos. Quan va tenir suficients diners, va desaparèixer. I va tenir altres projectes com aquest a la seva vida. Tenia idees, feia que la gent invertís i enganyava la gent. Però va ser molt famós per matar diverses dones amb qui ja va tenir relacions romàntiques. I sembla que en molts casos els hi va agafar els diners i la seva dona la va convèncer de que copiés firmes, i ella va dir, no sé per què li demanava aquestes coses, però una cosa que va ser destacable és que ell convencia a les dones de que anessin de viatge amb ell i els hi comprava un bitllet d'anada però no de tornada. Les matava, no necessitava un viatge de tornada. I se'n va sortir durant molts anys abans que se l'enganxés. Quan parlo de psicopatia, doncs em concentraré molt en la psicopatia, com es mesura per la llista de psicopatia revisada de Hare, el PCLR. Ja coneixeran el senyor Bob Hare, bastant famós, ha estudiat la psicopatia en el món empresarial. El seu objectiu a l'hora de dissenyar aquesta llista de control de psicopatia és que ell va mesurar el concepte de psicopatia desenvolupat per Hervey Cleckley. I parlem de Hervey Cleckley en uns instants, però el que sí que voldria emfasitzar ara mateix és que la llista de control de psicopatia és una mesura de conceptualització del que és la psicopatia, i sembla que és una bona mesura d'aquest concepte. Hi ha maneres de millorar-ho i hi ha rumors que deien que potser haurem de desenvolupar una altra revisió, però veurem si aquest esforç doncs acaba consolidant-se. La llista té 20 ítems, que es diu una mesura de control expert, perquè utilitzar-lo, ja que ser un expert no és una cosa que es pot utilitzar sense formació. Aquesta és una raó per la qual no és massa popular. De fet, en el camp de la psicopatia hi ha una controvèrsia. Hi ha molta gent que s'objecten al PCLR. Diuen que és massa prop de l'activitat criminal i prefereixen mesures d'autoinforme. Sense entrar en massa detall, voldria destacar que hi ha problemes que aquestes mesures d'autoinformació generalment el que fan, algunes de les característiques de la psicopatia no es correlacionen bé amb les mesures clíniques com el PCLR. Segurament es basen sobretot en altres conceptes
o hi ha alguna cosa que no va bé amb aquests mètodes. En qualsevol cas, insisteixo, per utilitzar el PCLR, hauríem de dur a terme una entrevista semiestructurada amb algú, semiestructurada perquè permetrem que la gent tingui suficient espai per sortir-se'n del tema i parlar d'altres coses que són de vegades rellevants o irrellevants. No tan sols veiem el que la gent ens diu, però veiem el seu llenguatge corporal, el seu to de veu, veiem el comportament no verbal per tenir una millor idea del que està passant. I també veure si algú està mentint o no. I llavors també buscarem la informació col·lateral. Sovint és informació doncs, institucional, com el registre d'una presó, sobretot doncs, veient el que s'ha dit fins ara, i per veure que hi ha judicis inconsistents sobre el que és la persona en si. Per exemple, pot ser que tinguem un líder de teràpia de grup que diu aquesta persona és molt destructiu, manipula la gent, és cruel. I un altre grup que diu el líder és una persona valuosa, participativa, eloqüent, i això doncs, vol dir que la persona ha estat efectiva a l'hora de generar una impressió diferent del que els altres tenen d'ell. Voldria destacar això perquè tan sols vull que es vegi que és una mesura experta, però una mesura, si parlem de PCL, PCL basat en una psicopatia basada en el PCL o valorada sobre el PCLR, hi ha gent que els hi molesta que es digui que es parli del PCLR com si fos un equivalent a la psicopatia, però no és així. La psicopatia és un síndrome, el PCLR és una mesura. La gent que ha vist l'estructura interna de la psicopatia PCLR ha vist o assotjaré que hi ha dues dimensions bàsiques, que de vegades seria el nucli de personalitat de la psicopatia o les característiques i drets impersonals i efectius. De vegades també podria ser un estil de vida impulsiu i antisocial. Més recentment, cadascun d'aquests va portar unes dimensions que es van subdividir en una dimensió de més banda curta o de facetes de banda curta per tal. Per tant, doncs parlem dimensió o faceta, tal com ho veurem en el camp interpersonal. I això es va dividir entre l'estil de vida i l'element antisocial. No parlaré dels ítems ara, però sí que veurem una revisió dels tipus de coses que això inclou. Si no estan formats en l'ús del PCLR, podrien tenir una impressió equivocada. No voldrien doncs, veure els noms dels ítems i començar a utilitzar-lo. I a més, quan s'intenta identificar les relacions entre aquestes diferents dimensions de curta, el que voldria que es veiés en aquesta diapositiva és que les classificacions de les quatre dimensions es correlacionen moltíssims els uns amb els altres, tots es correlacionen, i això és perquè Bob Hare, com a Harvey Cleckley, creien que la psicopatia era un síndrome unitari, que està tot enganxat. Els autors van veure aquí això és un estudi de PCLR i les notes diu que té referències a la versió de l'aplicació entre joves. Bé, en qualsevol cas, el que es deia és que en lloc de veure les facetes i les puntuacions correlacionades als homes altres, si això ho carreguem en un ordre més alt o una dimensió superordenada que li diuen psicopatia, la mateixa idea que bàsicament ens indica que hi ha un síndrome encara que el puguem dividir amb els seus diferents components. I ara voldria tornar a la SPD i el trastorn de personalitat dissociativa. Molts de nosaltres sabem que la violència i el crim són un tema de preocupació i sovint això és el que ens interessa, sobretot per poder-ho comprendre bé. Quan intento col·locar la psicopatia i les facetes del PCLR sobre de tot això, sé que no vaig fer una gran feina, però el que sí que volia mostrar és que l'estil de vida a les facetes antisocials s'associen molt amb crims i violència. És una miqueta menys proper a les afeccions interpersonals i afectives.
Aquí parlem del cercle vermell del ASPD i això cobreix l'estil de vida, les característiques antisocials, doncs molt i molt bé. Però no fa una feina tan bona a l'hora de cobrir les característiques interpersonals i afectives. La psicopatia ho cobreix tot. Voldria parlar més d'això més endavant. Sabem que hi ha una simetria entre la psicopatia i a l'ASPD. La majoria dels presoners, i deixem-ho ben clar, la majoria dels treballs que, dels quals parlaré centren en els presoners nord-americans, però els resultats no són per ASPD, però per moltes de les coses que són semblants al que passa aquí a Europa. La majoria dels presos americans tenen criteris de diagnòstic per ASPD. En alguns casos, això arriba a un 50% dels presoners. Una crítica de l'ASPD és que no és suficientment específica en el DSM, que parlem d'alteracions mentals, no solament mal comportament. I hi ha gent que diu que no sé si a l'ASPD arriba en aquest objectiu. De 20 al 25% dels reclusos americans es poden diagnosticar els com en psicopatia utilitzant el PCLR. Però, d'una altra banda, un 90-95% de la gent que tenen un alt nivell de psicopatia sí que compleixen amb els criteris d'ASPD. Espero que tingui sentit això que us estic dient. Tan sols un 30% de la gent amb ASPD tenen un alt nivell de psicopatia, perquè necessitem més per arribar al nivell de psicopatia. Ens cal aquestes característiques interpersonals i afectives, també. Si intentem afegir la dissocialitat en aquesta imatge, doncs veurem diverses característiques de la dissocialitat i veurem que es subdivideixen entre diverses característiques. La faceta afectiva està ben coberta per la dissocialitat i la faceta antisocial està més o menys ben coberta, no tant la interpersonal. Això és el que ens falta si utilitzem el ICD i volem valorar la psicopatia, doncs cal recordar-ho. Aquí tenim una altra característica, la incapacitat de tenir relacions, de mantenir relacions. Encaixa amb les característiques afectives de moltes maneres, però també encaixa amb el ítem PCLR, que no entra cap altra faceta, que serien relacions maritals de curta durada. I això voldríem mostrar, és part de la psicopatia, no encaixa, diríem, dins de cap d'aquestes facetes. Aquest és el meu intent d'afegir la dissocialitat. No sé si encaixa bé o no, però intento mantenir aquest, o transmetre aquest missatge. Té a veure una miqueta doncs, amb l'estil de vida, molt amb el que seria el component antisocial efectiu. I vist que aquests síndromes realment fan una bona feina a l'hora d'ajudar-nos a comprendre alguns tipus d'actes criminals i de violència, veurem per què són d'interès per a molta gent en el sistema de justícia criminal. O de justícia penal. Aquests són exemples de comportaments associats a la psicopatia. Per això, doncs, veurem que la psicopatia és molt costosa, és molt cara. I això té a veure amb molt del dany que es comet a la societat. Revisaré alguns d'aquests elements i si volen demanar més sobre aquest tema durant el temps de preguntes i respostes, intentaré doncs, deixar aquest breu espai de preguntes i respostes. Aquest és un estudi que ha fet un antic estudiant meu a través d'un sistema vam poder tenir accés a un registre sanitari, que és cosa bastant difícil als Estats Units, i aquí es veu que la psicopatia s'associava amb una mala supervivència després d'haver sortit de la presó d'un comtat, per exemple, en aquest cas. Podem veure que tant per als euroamericans o els reclusos blancs i per la gent afroamericana i llatina hi ha una caiguda molt més gran en la supervivència. Al cap de 6 anys, un terç d'ells encara estaven a la comunitat, és a dir, que no havien comès un altre acte violent. La majoria ho havia fet. La psicopatia també mostra aquest tipus de recidives
Això mostra si la psicopatia i l'abús de substàncies que compleixen quatre criteris. I el que intento mostrar-vos en aquesta diapositiva és que la gran majoria de les correlacions amb símptomes de dependència de substàncies, la drogodependència, es basen en dues característiques, les característiques de sensació social i d'estil de vida que es correlacionen molt amb els símptomes de dependència d'abús de substàncies. Suggereix que podria haver-hi un mecanisme comú. Hi ha una troballa extra que voldria destacar aquí. Tan sols el component interpersonal també es correlaciona significativament amb la dependència, amb els símptomes de dependència de la cocaïna. I sembla que això és una senyal d'un mecanisme diferent. Ara en parlarem d'això. Si fem un anàlisi a on s'elimina totes les variants compartides entre la psicopatia, perquè, aviam, perquè es correlacionen totes les facetes les unes amb les altres, i volem relacions úniques on es pugui veure que aquestes relacions úniques tenen a veure amb la faceta de l'estil de vida, però no es correlaciona tant amb la faceta antisocial, però també es correlaciona amb la faceta interpersonal. Hi ha alguna cosa que passa aquí amb aquestes característiques personals amb l'abús de cocaïna. Això ho hem replicat amb altres dos mostres independents, encara que la replicació no s'ha publicat encara. Ahir se'ns va rebutjar dient que ho tornéssim a presentar. Ahir mateix, eh? Per tant, doncs, l'esperança és que si podem comprendre la psicopatia, també podrem reduir els costos que això comporta a la societat. I això són coses que li interessa a la gent i que intenta prevenir la psicopatia i que intenta tractar-la, tant per joves com per adults amb característiques psicopàtiques, fer una millor feina per gestionar a la gent amb psicopatia i reduir també a la mateixa vegada la delinqüència i la reincidència. I com a spoiler, no arribarem en aquest punt a la fi d'aquesta xerrada, però sí que hi ha senyals de progrés. Per tant, doncs, aniré ràpidament a veure una sèrie de relacions generals que penso que estan bastant ben... Penso que això són coses noves. Començaré amb els factors genètics. S'acorda generalment que la genètica és important en gairebé tots els trastorns mentals. No diria tots, però perquè hi ha alguns que no és així, però factors genètics es creu que expliquen almenys el 50% de les variants a les psicopaties. Un estudi que parlava d'un 70% de les variants, però penso que això s'equivocaven. La majoria dels estudis són estudis bessons, on la gent ha començat a fer estudis moleculars genètics que troben vincles amb la psicopatia. Però les relacions solen ser relativament petites, petits efectes. I el que teníem sobre la serotonina és l'únic que jo tenia entès que s'havia replicat. Tenim un problema en quant als avenços de genètica molecular. És difícil de replicar, però sí que es farà més recerca en aquest tema en el futur. També he vist que la majoria d'aquestes relacions no s'han examinat amb les mesures de la llista de control de la psicopatia. S'han vist amb altres mesures de la psicopatia, però almenys hi ha una trobada que no vincula amb la psicopatia PCLR. Hi ha hagut molta recerca en altres factors fisiològics. Em saltaré tot això. Sí que hi ha una hipòtesi neurodesenvolupamental, i em salto els detalls, no sé que algú ho vulgui saber més endavant. Tinc dubtes en quant a si això s'ha replicat o no. Penso que ho s'ha fet una vegada en quant a diferències morfològiques cerebrals i que es veu que resulta traumes intrauterins neonatals. Una sèrie d'hormones s'han connectat a la psicopatia, s'han vinculat amb la psicopatia. Les trobades doncs, també són barrejades. Hi ha estudis que vinculen la psicopatia amb baixos nivells d'oxitocina o baix cortisol o baixa reactivitat del cortisol o els nivells de testosterona. Estic simplificant-ho tot, eh? Però les relacions no sempre es poden replicar, per tant, doncs, necessitem més recerca al respecte.
i una sèrie de persones que ha vist les diferències autonòmiques, com el ritme de batec cardíac, o la conductància cutània, la suor a la palma de les mans, l'activitat electrodèrmica. Parlarem d'algunes d'aquestes troballes més endavant, però voldria destacar només que un baix nivell de freqüència cardíaca es vincula als crims, i això es va informar dient que la relació entre un baix nivell de batec cardíac en descans no es vincula a la psicopatia. En quant a estructures cerebrals, és una àrea difícil, no? Hi ha molta gent que està controlant aquesta àrea. No entraré en massa detall, degut a... no tenim massa temps, però diria que hi ha un tamany d'estructures cerebrals reduïdes en alguns estudis amb joves. Hi ha gent que ha parlat que hi ha un corpus callosum més engrandit. Aquest tipus de diferències entre joves i adults, no n'hi ha tantes d'elles, però parlaré d'aquesta idea, i se suggereix que alguna cosa està passant a nivell de desenvolupament. Això és important. Quan busquem anomalies a l'activitat cerebral, especialment quan hi ha persones que estan fent proves de laboratori, molts estudis troben diferències. Però no totes les diferències es reprodueixen entre estudis. I també sabem que ninguna de les àrees cerebrals no funcionen de forma aïllada. Per tant, els neurocientífics cada vegada han estat més interessats a conèixer el que s'anomenen xarxes cerebrals, perquè es considera que són sistemes que impliquen diferents àrees cerebrals que funcionen conjuntament en contextos específics. I quan s'han estudiat aquestes xarxes, diferents xarxes han mostrat una connectivitat reduïda, és a dir, una connexió reduïda dins de les xarxes cerebrals. I això s'ha provat en psicopatia, o també s'ha comprovat que hi ha una connectivitat reforçada en psicopatia. Vaig participar en una ocasió en un estudi que mostrava que aquests trets estaven relacionats amb la connectivitat, diguem, limitada, i d'altres amb una connectivitat molt desenvolupada. És interessant, però encara no sabem per què. També les connexions entre diferents xarxes és el mateix. De vegades la connectivitat varia en el cas de la psicopatia. I a la llarga això pot proporcionar algunes explicacions importants. Parlaré una mica de l'ambient, de l'entorn. La literatura normalment diu que en psicopatia l'entorn no importa molt, però durant anys, dècades fins i tot, s'afirmava que la psicopatia era bàsicament biològica, però actualment els professionals de la psicologia afirmen que pràcticament tots els trastorns mentals reflecteixen una combinació d'un estrès ambiental i d'alguns factors biològics, i d'alguna forma la psicopatia sí que es diu que inclou factors genètics i de l'entorn. I recentment la majoria dels estudis tanmateix no han provat que l'entorn o l'ambient importa. Aquí tenim un exemple. En estudis amb joves hi ha diferents estudis que demostren que una millor educació, un millor creixement, vol dir que després els joves tenen menys comportaments alterats, pertorbats i antisocials. Almenys en la majoria de nois que tenen pocs trets d'insensibilitat o crueltat o mal comportament. I aleshores es veu que els joves, quan no és així, poden realment incórrer en comportaments delictius o mal comportaments independentment de com han estat criats. Però això són estudis transversals. Quan s'han fet estudis longitudinals, quan els científics han seguit les persones al llarg del temps, en general s'ha descobert que una millor criança resulta en menors problemes comportamentals independentment del nivell de trets psicopàtics del noi o de la noia. Per tant, cada cop sembla que es reconeix més aquesta relació. A més, hi ha algunes proves, almenys en alguns estudis, que indiquen que una millor criança s'associa en menys trets psicopatològics a la llarga. Mentre que, quan els pares són durs, quan hi ha problemes a l'hora de la criança,
quan es considera una mala criança, sí que sembla que hi ha més trets psicopàtics a la llarg del temps. I ara us donaré un exemple, justament, d'un d'aquests estudis longitudinals. És un estudi fet per una antiga estudiant meva, Hilary Göring. Aquesta va ser la seva dissertació, la seva tesi, i ho va fer amb altres companys a la Universitat de Montreal. I tenien, bé, van organitzar un gran estudi amb més de 2.000 participants i es tractava d'una mostra relativament representativa de persones nascudes a la província de Quebec i que van ser seguides des del seu naixement. I dic relativament perquè hi havia algunes excepcions, no van poder realment incloure tothom, però sí que la majoria de les persones havien nascut a Quebec. I diria que era un 90% de persones nascudes a Quebec durant un cert temps, però bé, potser m'equivoco. En qualsevol cas, vam utilitzar una part de les seves dades perquè tenien unes avaluacions dels pares sobre la inclinació, diguem, per part dels pares a l'afectivitat negativa. De vegades també s'anomena això neuroticisme. I els pares havien avaluat la tendència dels seus fills cap a l'emoció negativa a l'edat de 5 mesos i de 17 mesos. Després, als 3 anys i mig, els pares van també avaluar la seva reactivitat hostil cap als seus fills i filles. És a dir, quantes vegades explota o reacciona de forma excessiva sense bona raó, diguem, amb el seu fill o filla. I després, a l'edat de 6 anys, 7 anys, 8 anys i 9 anys, vam demanar als professors que avaluessin els trets psicopàtics dels nois i noies, dels nens i nenes. I el que és interessant és que les avaluacions dels pares i mares amb el temps mostraven molta congruència. Per tant, per exemple, si els pares deien, i les mares evidentment deien, el meu fill o la meva filla sempre s'enfada i jo reacciono malament i el meu fill o filla tenen molts trets psicopàtics, potser pensem, estan, diguem, esbiaixats, però els professors tenien resultats bastant similars i els professors d'entrada no tenen per què tenir aquestes valoracions esbiaixades. Aleshores, al principi, els bebès se'ls avaluava amb 5 mesos d'edat i després la reactivitat dels pares, l'hostilitat dels pares, als 3 anys i mig, sí que era una bona predicció de la valoració dels trets psicopàtics dels professors a l'edat de 6 anys. Però l'afectivitat negativa als 5 mesos d'edat no era predictiva de trets psicopàtics més endavant. Però bé, aquesta és una il·lustració dels resultats als 5 mesos i podeu veure que HRP vol dir reactivitat hostil. Veieu com es relaciona amb els trets psicopàtics, però bé, no era estadísticament significatiu. Als 17 mesos, la reactivitat hostil, als 3 anys i mig, bé, els resultats són els mateixos, evidentment, però l'afectivitat negativitat als 17 mesos també era una predicció dels trets psicopàtics més endavant, a l'edat de 6 anys i endavant. Estàvem parlant de l'entorn, però bé, aprofito per dir també que tenim certa relació amb l'afectivitat negativa. I en aquesta diapositiva veiem totes les relacions i, en realitat, l'altre factor que la Hilary volia comprovar era si la reactivitat hostil podria explicar la connexió entre l'afectivitat negativa i els trets psicopàtics. Als 5 mesos no hi havia cap prova de mediació, però als 17 mesos sí que hi havia certa mediació. I, de fet, vam observar de forma separada els trets de l'estat de vida interpersonals i afectius amb aquests nens i nenes, perquè eren els únics que podíem mesurar correctament. Així ens va semblar, almenys. I veiem reactivitat hostil. I semblava que la reactivitat hostil explicava parcialment aquesta relació en el cas de les tres dimensions de la psicopatia. Bé, ara canviarem de tema i us presentaré algunes teories de la psicopatia. Possiblement coneixeu ja les explicacions tradicionals que posen l'accent en la disfunció emocional. Realment, influït per aquest estudi de Cleckley, titulat The Mask of Sanity, s'ha dit diverses vegades. El que diu Cleckley és que les persones amb psicopatia tenen una incapacitat bàsica per les emocions. Cleckley pensava que era completament biològica la psicopatia. Deia que les persones amb psicopatia realment no comprenen el significat
del comportament interpersonal. No comprenen per què les persones fan el que fan i tampoc no comprenen per què ells o elles fan el que fan. Però sí que proposen explicacions, com tots nosaltres, quan estem en una situació en la qual no sabem per què fem quelcom, ells també tenen explicacions per explicar-s'ho. Però Cleckley pensava que aquesta incapacitat per les emocions realment estava contraequilibrada per una molt alta predisposició a l'expressió, la qual cosa permet a les persones amb psicopatia enganyar els altres i fer-los pensar que tenen respostes emocionals normals. Però si observem aquestes persones amb el temps, deia Cleckley, veurem que no és així. I vull deixar-ho clar perquè Cleckley és una persona que s'ha malinterpretat bastantes vegades. Perquè ell el que deia és que les persones amb psicopatia són capaces de tenir certes emocions, per exemple, frustració, indignació, vanitat, tenen experiències emocionals en el moment, però no integren aquestes emocions amb els seus pensaments sobre el que està passant. I no ho avaluen bé. Per tant, les emocions solen ser superficials i molt curtes i no tenen tampoc la influència sobre el comportament com sí que tenen, com sí que influeixen a la resta de persones. Podem pensar, doncs, li podem dir que són emocions reals, però superficials, breus i de curta durada. Ara m'agradaria mostrar aquesta idea de The Mask of Sanity. La idea és que la persona psicopàtica pot semblar normal, sobretot al principi, i una de les expressions que de vegades podem veure a la literatura és i després es va treure la màscara. I el que es vol dir amb això és que una persona sembla ser normal, o bàsicament normal, tot i que potser ha fet coses que han fet mal a algú, però després hi ha en algun moment on aquesta màscara desapareix. Per exemple, un marit pot dir a la seva dona després de maltractar-la de diferents formes, potser diu, bé, suposo que ja no cal que faci això més, no? Perquè, bé, ja m'he quedat tots els seus diners, per tant, ja no cal que segueixi fent això. És a dir, fan actes que demostren que tota la relació ha estat un frau. Altres teòrics han afirmat que no es tracta d'una incapacitat general per les emocions, sinó que és una capacitat específica el que caracteritza la psicopatia. David Licken proposa que es tracta d'un llindar superior d'experimentar la por, però en altres situacions on tots tindrien molta por, ells sembla que no tenen aquesta por. I això és el que fa que les persones amb psicopatia infringeixin la llei i destrueixin coses i tinguin comportaments temeraris. James Blair va desenvolupar una teoria diferent. Va publicar diferents, però la més recent es diu Les emocions, és el model de les emocions integrades i es tracta d'una hipòtesi que indica que hi ha un disfuncionament en un sistema cerebral que inclou l'amígdala i la part frontal. I això vol dir que les persones amb psicopatia tenen aquestes disfuncions cognitives i emocionals amb l'escorça frontal. I ell deia que hi ha alguns aprenentatges que depenen d'aquests circuits cerebrals i, per tant, podem veure alguns dèficits d'aprenentatge específics en la psicopatia, però també veiem dèficits especialment a l'hora de respondre als senyals que normalment donen lloc a la tristesa o a la por. O a la felicitat, també diu en Blair, perquè l'amígdala és molt important per a aquestes experiències emocionals. Aquestes són tres diferents teories emocionals i ara m'agradaria suggerir que hi ha moltes proves coherents amb la disfunció emocional en la psicopatia. Hi ha moltes revisions del funcionament emocional en psicopatia, també, i totes aquestes revisions afirmen que hi ha moltes proves que expliquen la disfunció emocional. No entraré en els detalls d'aquests exemples comportamentals ara, sí que
en citaré alguns després, però ara m'agradaria simplement dir que hi ha moltes proves. I també hi ha moltes anomalies fisiològiques que s'han interpretat com una indicació d'una falta de resposta a l'emoció, a una manca de resposta normal a les emocions. Moltes també s'han trobat en joves amb trets psicopàtics. Molts dels dèficits semblen similars, moltes de les anomalies semblen similars i semblen suggerir una continuïtat entre la psicopatia en joves i en adults. I ara tornaré a canviar de tema per parlar sobre el funcionament cognitiu. Hi ha una teoria principal sobre el funcionament cognitiu en psicopatia i podem dir també que la teoria de Blair inclou una mica de funcionament cognitiu, però la principal teoria és la hipòtesi de la modulació de la resposta desenvolupada per John Newman. I el seu principal argument és que les persones amb psicopatia es caracteritzen per un disfuncionament cognitiu només en moments específics, només en situacions específiques. Situacions en les quals tenen un objectiu immediat tangible. Quan realment estan fent alguna cosa, quan treballen en quelcom, ell diu, desenvolupen un conjunt de respostes dominants i la seva atenció se centra en allò que correspon a aquest conjunt de coses i això vol dir que presten poca atenció a la informació perifèrica. Per tant, tot allò que queda fora de la resposta dominant, les persones amb psicopatia les processen menys bé. Per tant, podem veure els mateixos tipus de dèficits per als estímuls emocionals i cognitius, segons John Newman. Recentment, un dels antics estudiants de Newman, Baskin Somers, ha desenvolupat una nova hipòtesi i podríem dir que és una versió revisada de la hipòtesi de la modulació de la resposta i afirma que les persones amb psicopatia es caracteritzen per un coll d'ampolla, diguem, precoç a l'hora de processar les informacions, almenys sota certes condicions. Quan treballen, per exemple, en torn a una resposta dominant, només poden assimilar una petita quantitat d'informació. I, per tant, si els donem massa informació, en aquest moment mostren aquest dèficit cognitiu. També hi ha moltes proves coherents amb la hipòtesi de la resposta, de la modulació de la resposta. I no puc entrar en tots els detalls, però sí que us donaré d'aquí una estona un exemple. També hi ha moltes conclusions fisiològiques que són coherents també amb la disfunció cognitiva, tot i que he de dir que aquest poc condicionament aversiu no encaixa molt bé amb la hipòtesi de la modulació de la resposta. Aquest és un exemple, un estudi fet per Newman i col·legues i col·laboradors per provar la hipòtesi de la modulació de la resposta. I ho he revisat breument. Penso que els resultats són molt importants. En aquest cas, el que vam fer va ser preguntar, o més aviat, observaven l'activitat de l'amígdala, que és el que anomenem el centre de l'experiència emocional, el sistema límbic. I la tasca era decidir si la lletra presentada en primer lloc estava en majúscula o en minúscula. I si la paraula que seguia aquesta primera lletra també estava en majúscula o en minúscula. És a dir, havien de dir és una N majúscula o majúscula. Aquí veiem la paraula vermell, red. I la mostren en majúscula. Correcte? Em sap greu perquè aquí només tinc la R en majúscula, però de fet hauria d'estar les tres lletres de la paraula red haurien d'estar en majúscula. Per tant, si la persona diu una N minúscula i una RED majúscula, vol dir que no encaixa, que no correspon, però si tenim una N majúscula i red en majúscula, les tres lletres, sí que la persona ha de dir sí, correspon. Però el que vam fer va ser manipular l'atenció dels seus participants perquè els presentaven de vegades primer la lletra o de vegades els presentaven només un requadre de color, de manera que el color
d'aquest requadre indicava als participants si estaven completament segurs o si podia que durant la prova els donessin un electroxoc. Sí, sí, eren electroxocs realment molt lleugers, comprovats per un comitè de verificació, però era això, l'amenaça de l'electroxoc o no. Per tant, repeteixo, els deien els participants. No, penso que no és la diapositiva correcta. Ara tinc un dubte, no sé si tinc la diapositiva que volia mostrar. Bé, en aquest cas, això s'anomena l'enfocament de l'amenaça i l'estudi es va dissenyar perquè la persona es concentrés en l'amenaça i quan hi havia un requadre vermell volia dir que hi havia l'amenaça de l'electroxoc. Per tant, si primer mostraven el requadre vermell, s'anomenava un enfocament precoç perquè això distreia la persona i no tenia tantes possibilitats de donar-se si era realment en majúscula o minúscula. Però clar, quan la persona veia el color vermell, sabien que hi havia la possibilitat que els donessin un electroxoc. I deien que si la persona que tenia psicopatia, segurament si prestava atenció al color del requadre, a l'electroxoc, podia ser que tingués una resposta a l'amígdala correcta. Però si la persona no feia això, podia indicar que no tenia una reactivitat adequada. I, per tant, aquí veiem que en el primer cas es presenta primer la lletra i en el segon es presenta el requadre. Aquí tenim l'enfocament alternatiu precoç. La lletra es presenta en primer lloc i després es presenta el requadre. La idea en aquest cas seria que les persones amb molta psicopatia es centrarien en la lletra i no prestaria tanta atenció en si podrien rebre un electroxoc o no. I, de fet, veurem menys activitat a l'amígdala o una resposta del pare menys pronunciada i això és de nou perquè hi ha hagut aquesta distracció. Aquí tenim les conclusions i, de fet, van poder comprovar una resposta deficient a l'amígdala al grup de psicopatia amb l'enfocament alternatiu precoç. En les tres altres situacions, les persones amb molta psicopatia semblaven relativament normal i, per tant, la recerca va combinar aquestes persones per a l'anàlisi. I aquí podem veure que el grup de psicopatia tenia una menor activitat a l'amígdala només quan la lletra els distreia inicialment. Per tant, de nou, si pensàveu que aquestes persones amb psicopatia són incapaces de mostrar una resposta emocional, doncs no, veiem que la seva amígdala respon completament normalment. Quan a la persona se li indica que pot ser que pateixi una amenaça, doncs sí que ho perceben. I bé, això sembla que no correspon a una explicació basada en un dany biològic. Algunes de les conclusions cognitives s'han reproduït en nens i nenes. Hi ha persones que diuen que la hipòtesi de la modulació de la resposta també correspon a nens i nenes amb trets psicopàtics, però noves conclusions han complicat una mica la situació. Hi ha algun problema? 10 minuts? Mare meva! Bé, em sembla que aniré molt més de pressa i saltaré moltes més diapositives. Ara no sé pas com... Bé, en qualsevol cas, alguns estudis han demostrat que les persones amb psicopatia es comporten de forma molt diferent quan les condicions canvien. Una mica com aquest darrer estudi que he mostrat, l'enfocament precoç sobre la lletra o més tard. Quan donem a les persones instruccions, per exemple, presti atenció al que sent l'altra persona, les persones amb psicopatia sovint no es poden diferenciar de les persones sense psicopatia. Ara bé, si diem o si donem diferents instruccions, és a dir, el que vol dir és que veiem aquests canvis en el comportament i això suggereix que els problemes en la psicopatia són més dinàmics que del que les teories tradicionals ens podrien dur a pensar. Sigui quin sigui el mecanisme, hem de poder canviar de situació a situació. Hi ha moltes altres conclusions que són una mica incongruents, però penso que em saltaré tot això. Això és la resposta d'alerta de sobresalt. Em sap greu, no tinc temps per explicar tot això. Potser m'allargaré una mica més del temps que tenia previst, però sí que deixaré uns minuts per les preguntes. M'agradaria ara destacar que a l'edat adulta, la psicopatia habitualment no
té cap relació amb l'ansietat o les emocions negatives autodiagnosticades. Tanmateix, la teoria de l'emoció diu que hauria d'haver-hi una correlació negativa, però no existeix. Ara bé, en la joventut sí que veiem moltes correlacions positives. Tots aquests estudis han indicat correlacions positives entre els trets psicopàtics i les emocions negatives autodiagnosticades. I això no els he fet, no els he fet tots jo, només n'he fet uns quants d'aquests. Però penso que podem afirmar que els trets psicopàtics en la joventut, el síndrome és més o menys el mateix que en l'edat adulta. Veiem molt aquests trets que no esmentaré, els teniu a la pantalla. Però també veiem una major tristesa, major ansietat i major enuig o ira, que no veiem en l'edat adulta. Això vol dir que sí que hi ha aquest aspecte important diferent entre els joves i els adults i que hi ha alguna cosa que canvia i que és important a nivell del desenvolupament. Què hauríem de fer amb aquestes dades que no són congruents amb la perspectiva del dèficit emocional? Moltes persones diuen que ho hem d'ignorar, simplement, i potser desapareixeran, però bé, no sóc d'aquest parer. Sabem que sempre hi haurà, diguem, anomalies, però com a científics la nostra feina és intentar explicar això, és el que jo intento fer. I aquí us presento la meva pròpia teoria, que és bastant integrativa, però us ho puc explicar en detall. Vull explicar la idea de la regulació de dels efectes. Vol dir fer quelcom a propòsit per observar el nostre estat emocional, controlar-lo i canviar-lo. És a dir, si ens sentim bé, volem mantenir aquesta sensació, si ens sentim malament, segurament voldrem canviar aquesta forma d'aquesta emoció. I aquesta és la meva teoria. Sabem que els factors genètics són importants, però jo penso que l'entorn advers precoç també és molt important. La negligència, els maltractaments, els rebuts dels pares, tot això condueix a una negació, a unes emocions negatives importants. I, a més, quan això passa en nens que tenen una predisposició genètica a desenvolupar trets psicopàtics, és més probable que aquests nens i nenes desenvolupin formes inadaptades de regular les seves emocions. I això, a la llarga, també pot donar lloc a trets psicopàtics. Quan parlo d'aquesta regulació dels efectes inadaptada, vull dir que hi ha moltes escales de mesura d'aquesta regulació emocional i probablement no es correlaciona molt bé amb les mesures preses al laboratori, però intentaré centrar-me en la percepció negativa i potser si teniu preguntes sobre la resta també podem parlar, però m'agradaria centrar-me en alguns tipus de regulació dels efectes inadaptada específics. Aquesta és la primera idea que ja he esmentat. He dit que les persones que tenen aquesta predisposició genètica i que també han tingut un entorn advers és més probable que desenvolupin aquestes característiques. Crec que l'entorn importa. Per tant, un millor entorn, un millor ambient de creixement pot evitar desenvolupar trets psicopàtics. És la meva proposta perquè no ho he pogut demostrar. Fins i tot en infants que mostren alguns signes de trets psicopàtics, fins i tot en aquests infants sembla que l'entorn també és important. L'emoció negativa ens motiva perquè intentem canviar les nostres emocions negatives, però si no podem fer-ho de forma adaptativa, si no podem gestionar les emocions negatives de forma adaptativa, ho fem de forma inadaptativa. Quan parlo de la percepció negativa, el que vull dir és que les persones amb trets psicopàtics semblen capaces de sintonitzar-se amb alguns sentiments de vergonya, tristesa, millor que alguns de nosaltres. I també la idea d'aquesta percepció negativa va ser introduïda per primera vegada per David Licken i es descriu com un mètode per poder gestionar els electroxocs. És a dir, és un mètode per anticipar els electroxocs. Per suposat, això era abans que els electroxocs fossin il·legalitzats i abans que després tornessin a acceptar-se. Però bé, els reclusos, o millor dit, els participants, els presentava aquest paradigma de compte cap enrere i els deien quan el nombre arribi a zero rebràs un electroxoc. I ara m'agradaria que tots penséssiu, imaginéssiu que sou participants d'aquest estudi i per tant que quan el nombre arribi a zero també rebreu un electroxoc lleuger. D'acord? Esteu preparats? Sí? Esteu tots connectats? Imagineu que sou vosaltres els participants. Per tant,
Bé, així és com funciona. I en aquests estudis, els participants que tenien poca ansietat mostraven una freqüència cardíaca superior que les persones que tenien molta ansietat, que tenien molta freqüència cardíaca. I, tanmateix, tenien un major, diguem, creixement de la freqüència cardíaca després del xoc. I després van fer el mateix estudi amb presos i van veure que els que tenien més trets psicopàtics tenien una major freqüència cardíaca abans de l'electroxoc, però tenien molt poca activitat electrodèrmica abans de l'electroxoc. I ell deia que la freqüència cardíaca era més ràpida que no pas la conductància de la pell. I ells deien que aquesta era la seva forma de gestionar l'electroxoc. La manca de transpiració indicava que el seu mecanisme de gestió, de maneig, funcionava. I per això es deia que la percepció negativa permetia gestionar millor l'ansietat. I en aquella època crec que Liechtenstein va afegir la part de les emocions més tard. Però bé, el que és interessant, en qualsevol cas, és que aquestes conclusions s'han interpretat com a proves actualment que demostren la incapacitat per les emocions. La gent deia, sí, el palmell no transpira, per tant, vol dir que no els importa l'electroxoc, però estaven ignorant que sí que tenien un augment de la freqüència cardíaca. I, per tant, ho entenem com una mesura que indica que la persona intenta gestionar d'alguna forma. La meva proposta és que hem d'expandir aquesta hipòtesi de la percepció negativa. Jo suggereixo que les persones amb psicopatia no només saben gestionar bé aquesta amenaça de l'electroxoc, sinó que també saben gestionar molt bé la vergonya, la por i l'ansietat, que són coses que sí que senten dins. But maybe... És una extensió simple, però bona. Em saltaré l'expressió de ira crònica, que també és molt interessant la psicopatia, però no tenim el temps de revisar-ho. I anem saltant amunt i avall com un mico. Saltem-nos algunes evidències, factors mediambientals. Ja hem parlat abans del medi ambient. Per tant, doncs, no sóc l'únic que ha fet la predicció de la psicopatia en estudis longitudinals també tenim, però també tenim la percepció negativa en aquesta part en 135 adolescents que estaven a la presó. No es va poder estudiar la percepció negativa, però sí que el CESC negatiu de la atenció. Li vam donar una experiència negativa, que seria el test remot associat. Tenim tres paraules i heu d'indicar com es connecten aquestes paraules, val? Els meus intèrprets m'han dit que aquesta no és tan fàcil com sembla en anglès. En anglès hi ha diferències culturals, però vermell, llum, senyal, algú podria dir a què es relaciona això? Seria la paraula stop, un stop. Podria ser una senyal d'estop, una llum vermella és stop. Aquí en tenim una de més difícil. Us donaré la resposta perquè no tenim temps. En teoria, aquestes paraules volen dir carrera, prova i mapa. I la que es relaciona és carretera, perquè podem tenir un circuit, sí, una pista d'un circuit. Podem tenir doncs, el tema de la carretera. Però suposo que ja teniu la idea. No? Difícil d'endevinar. Li donem 10 d'aquestes als adolescents. La mitjana de 10 era una correcta. Bàsicament, se sentien frustrats mentre feien això. I després els vam fer un procediment per avaluar la percepció negativa. Es van fer 40 proves i que reemplaçaven un asterisc o dos asteriscs el resultat. I la idea era que la majoria de la gent, si veien una paraula emocional, prestarien més atenció a la paraula relacionada amb les emocions que amb la paraula neutral. Aquí tenim dues. Una és emocional, l'altra és neutral. Si ho replacem per un asterisc, la feina és apretar un botó si heu vist un asterisc o dos asteriscs. Però si presteu més atenció a la paraula en aquesta ubicació, anireu més ràpids. Veiem lo ràpid que va amb la seva resposta per veure si presten atenció a l'emoció o allò que no té a veure amb l'emoció. Vam fer una puntuació de biaix d'atenció, em salto els detalls,
Però el que es va veure amb els resultats és que no es va trobar cap mena d'efecte que relacionés els elements psicopàtics, però sobretot relacionat amb l'edat. Quan més joves eren les nois i les noies amb característiques psicopàtiques, prestaven més atenció a les paraules, més emocions. Els més grans prestaven menys atenció al tema emocional. En aquest grup d'adolescents, les coses s'estaven, semblava, canviant. Hem de replicar això, però no tinc temps d'explicar-vos. Em salto tot això i vaig cap a les conclusions i podem parlar d'això més endavant, si voleu, amb les quals, coses amb les quals hem estat jugant durant aquesta presentació. Hi havia més coses que tenien a veure amb la presentació i no teníem el temps. Ho anirem fent el més ràpid que puguem. Sabem totes aquestes característiques del que és la psicopatia, sabem el dany que això pot fer a la gent, sé que hi ha un dany a la societat també, però que generalment ens centrem en les víctimes dels crims. Voldria assenyalar que quan ens centrem en les víctimes dels crims ens deixem una imatge molt gran, perquè la gent amb psicopatia també fan dany als seus pares, als seus germans, germanes, amics, a les parelles, fills, veïns, cotreballadors, companys de feina. L'impacte de la psicopatia és molt més gran que no pas a la gent que són víctimes d'un crim. Altra gent d'aquí també poden ser víctimes, però el dany a la societat és molt més gran. I un dels canvis els darrers anys és que ara la gent està començant a estudiar no tan sols els mecanismes que estan a sota la psicopatia i les relacions entre psicopatia i el crim, però també l'impacte de la gent amb característiques psicopàtiques sobre la família, amics i companys de feina. I sabem que es parla dels nivells d'abús i de trastorns mentals. Després d'estar en relacions amb gent amb psicopatia, l'última cosa que voldria comentar és el tractament de la psicopatia. Es deia, no podem tractar la psicopatia. No és cert, hi ha intervencions que sembla que són efectives per reduir el crim. Fins i tot entre gent jove, delinqüents joves amb psicopatia, hi ha evidència preliminar de l'efectivitat del tractament que reduirà la gravetat de les característiques psicopàtiques entre els nens. En parlaré dur, però sempre que tenim 2 minuts i em quedarà 15 per preguntes. Això és... tenim un programa de control de comportament agressiu per infractors o agressors del risc. La característica factor número 1 és més difícil de treballar-hi. Interferirà amb el tractament. La gent que és manipulativa, que és dura, que és difícil, que no té empatia amb els altres, això farà que sigui difícil de poder ser un bon client. Però hem de poder gestionar aquestes característiques el millor que puguem per poder canviar a les característiques número 2, que són o responen més a un bon tractament. I això el que s'ha dit, que s'està intentant fer, i el que vam veure és que les característiques del factor número 1, particularment aquelles que són gent empresonada, tenen una mala relació amb el tractament. Però una vida que la gent mostri una reducció de la violència, que aquesta seria la cosa més important, els canvis en el risc de la violència, que prediu una reducció de la violència durant un període del risc de violència amb un seguiment de 5 anys, fins i tot després de controlar la psicopatia en general. Altres paraules, el factor 1 ens fa mal, però la gent encara es beneficia. I aquí tenim l'aspecte de la gràfica, la gent que té el nivell de psicopatia i que no canvien en el seu risc de violència. Una altra cosa interessant que no ho he comentat, però els estudis de recidiva, de recurrència, hi ha altres dues característiques que poden prevenir aquesta tornada a la violència. En resum, hem après molt sobre la natura de les persones amb psicopatia. Hi ha moltes anomalies i inconsistències que suggereixen que l'explicació real és més complexa del que tenim ara i necessitem, doncs, d'alguna manera, més treball teòric i necessitem més estudis longitudinals perquè mostren que les coses canvien amb el pas del temps. Però fins i tot els estudis interseccionals mostren que hi ha més dinàmiques ara en els estudis que no pas abans.
I aquí tenim àrees de nova recerca, recerca prometedora, la recerca a la regulació emocional i el dany que es fa a un ampli sector de la societat. I els estudis de tractament són molt, molt importants per poder arribar a un lloc més segur amb la psicopatia. Sabem que la recerca és complexa, difícil de seguir-la tota, però si volem comprendre la psicopatia hem de fer un esforç. I amb això acabo. Moltes gràcies. Thank you very much. Gràcies, doctor Cosson, per aquesta conferència fascinant. Llàstima de les limitacions de temps. Tenim uns minuts per preguntes i respostes. Esteu aquí, podeu aixecar la mà i podeu començar a fer preguntes. Us acostaran el micròfon perquè es pugui fer la traducció simultània. La bona notícia és que en el xat bull i hi ha moltíssimes preguntes i potser no podrem contestar-les totes, però les començo a avançar mentre anem aixecant les mans i repartint les paraules aquí a la sala. Hi ha una pregunta en el xat, o la primera és si una persona, un psicòpata, es pot enamorar. Pot arribar a sentir empatia amb la seva parella? Bona pregunta. No sé si la gent que té un alt nivell de psicopatia té una forma de numerosa igual que nosaltres o el rest de la psicopatia s'associa en relacions a curt termini i també s'associa en relacions fraudulentes on no hi ha sentiments de veritat. Però en base a la idea de Sacklis, que diu que la gent que té psicopatia experimenta emocions i la meva pròpia experiència professional amb reclusos que tenen els nivells de psicopatia, crec que sí que hi ha gent que té els nivells de psicopatia que sí, en el moment, doncs, senten una atracció per una persona. No tota l'atracció és una atracció manipulativa, però podria ser que tot el que vulguin sigui sexe. O algú podria trobar algú divertit o físicament agradable i voldrien parlar amb aquesta persona o guaitar-les en aquell moment. Penso que tot això pot ser real. Però en quant a si les relacions podrien sobreviure les altres característiques psicopàtiques, aquí jo començo a dubtar. En altres paraules, si jo tinc un alt nivell de psicopatia, podria trobar-te fantàstica ara mateix, però això no serà suficient per mantenir un compromís a llarg termini, donat que hi ha altra gent també que trobo atractiva i interessant i que implica altres oportunitats que tenen a veure amb la característica antisocial. Això ho heu vist a internet. Hi ha una tècnica que s'ha identificat que s'associa amb la psicopatia, una tendència de realment intentar seduir algú qui és conegut dient lo fantàstiques que són i com t'agraden. Si veus algú que sembla trobar-te molt més fascinant que qualsevol altra persona que hagis trobat abans, considera la possibilitat de que això sigui fals. Ser relacionat amb aquesta pregunta, n'hi ha una altra referida a si existeix algun perfil típic de víctimes preferides pels psicòpates. Victim profiles. Have information about that, so I can't... Tinc massa informació, no puc respondre, però sí que hi ha evidència que la gent amb característiques psicopàtiques poden ser millors a l'hora d'identificar a la gent que són vulnerables per poder-les victimitzar, que no passa a la gent que té baixos nivells de psicopatia. I aquesta seria la característica del factor número 1. En particular, es diu ara mateix que es basa com la gent camina. La gent que s'han victimitzat anteriorment s'han identificat com camina d'una forma diferent de la resta. No és un perfil de víctima, però sí que diu que la gent que no volen victimitzar-se poden fer quelcom al respecte de caminar d'una forma forta i sòlida, sí que van caminant sols o soles. Això pot ajudar. He explicat que hi havia
Al final de la seva conferència ha explicat que hi havia elements prometedors o d'esperança en el tractament de persones amb aquest trastorn. Podria aprofundir una miqueta en cap a on haurien d'anar aquestes línies d'intervenció? Cap a on va aquesta recerca de tractament? No estic segur, li diré el que jo puc veure fins ara. I és que hi ha més gent ara animats per una part de la evidència preliminar que estan desenvolupant nous tractaments per la psicopatia. Hi ha tractaments que no he comentat i n'hi ha un en particular pels nens, pels infants, amb característiques dures i emocionals, que és una de les característiques pel que fa a la psicopatia, que han mostrat dos resultats amb dues mostres importants. No recordo ara mateix el nom. No. El nom del tractament, com es diu? Que no me'n recordo, no m'arriba. Iva Quimones va crear una teràpia d'interacció entre pares i fills. Hi ha una mena de programa institucional pels joves desenvolupat per Michael Caldwell a Wisconsin, als Estats Units, on han trobat que hi ha una recidiva reduïda de la violència. Ell m'ha dit que no han trobat un canvi a les característiques no violentes. Recentment vaig veure un nou tractament per una persona que es diu Rivero, que penso que està a Europa. Anava a dir Itàlia, potser m'equivoco. Rivero serà més d'aquí. Que sembla que sigui eficaç. I també quimioteràpia. No. Bé, no sé. Bé, a veure si aquesta quimioteràpia funciona o no funciona. Per tant, doncs, tot això són avingudes de desenvolupament i de recerca prometedores. Dèficit atencional i hiperactivitat. I'm not sure I understood. No acabo d'entendre bé la pregunta. La pregunta era si molta gent que té psicopatia també comparteixen característics amb dèficit d'atenció. Si el trastorn de dèficit d'atenció i hiperactivitat i altres trastorns emocionals, doncs sí, la psicopatia sovint és comòrbida amb el tractament amb el síndrome de manca d'atenció i d'hiperactivitat. Seria la combinació del TDAH i d'altres que fan que l'enfantatge això predisposi a l'adulta aquest tipus de trastorns. Seria una no replicació. No penso que... No estaria malament que s'estudiés més. La psicopatia és comorbida amb altres personalitats, amb els trastorns de la personalitat i les més altres comorbilitats. Són el que la gent diu el clúster erràtic dramàtic, que és personalitat narcisista, borderline i histriònic. Curiosament, també hem vist algunes mostres relacions amb personalitats paranoiques, però els avanços o les troballes són lleugerament diferents. Hem de prestar-hi més atenció. S'ha suggerit que la gent amb psicopatia són menys donats a desenvolupar depressió. Però això s'ha dit en diverses mostres. Abans de fer la darrera pregunta del chat, demanaria també a l'audiència si tenen alguna pregunta. La darrera pregunta del chat era si la psicopatia és una qüestió transcultural i si hi ha diferències de gènere a la manera de valorar tot això. Bé, primerament respondrem la pregunta.
les generalitzacions transculturals de la psicopatia i les diferències de gènere, vam pensar que la psicopatia es pot identificar a tots els països i totes les cultures. Vaig escriure un capítol sobre aquest tema fa uns anys i si els interessa algú, doncs els hi puc enviar. Costas Fonti és el primer autor, si algú vol buscar-ho. I hi ha una sèrie de diferències. A Europa la gent normalment veu una més baixa prevalència de psicopatia que en comparació amb Nord-Amèrica. Perquè això és així, és una cosa que no s'acaba d'entendre. Podria ser que tinguéssim més psicopatia als Estats Units, és una cosa plausible, però podria ser que tingui a veure en com el PCLR s'utilitza. I parlo de PCLR, únicament aquest tipus de psicopatia. Quan la gent veu la correlació de la psicopatia com el crim, violència, l'activitat mental, freqüència cardíaca, els correlacionats doncs, tenen a veure amb totes les cultures. Les diferències de gènere s'han trobat. S'han trobat perquè hi ha la majoria de la gent que treballa en aquest àmbit suggereix que la psicopatia funciona de forma diferent a les dones i que hi ha arguments que diuen que la psicopatia estructural és diferent. Però també l'únic estudi que jo vaig fer en aquest tema en particular amb la gent jove vam veure el mateix tipus d'estructura, les noies i amb els nois igual. Però en els adults vam trobar una lleugera diferència d'estructura de factors de gènere. Hi ha necessitat de més treball, s'ha fet menys recerca perquè menys dones estan empresonades que no pas homes. Tenim temps per dues preguntes que es puguin fer a la sala. No sé si algú s'anima. Abans tímidament s'aixecava darrere una paraula i abans tímidament se n'aixecava una aquí. No sé si vols... First of all, thank you for your conference. Very interesting, Michael. El component antisocial és un aspecte nuclear del trastorn o és a part? I la segona pregunta és si gent, població amb alta puntuació en el factor 1 té a veure o multiplica en quant a la reincidència. Moment. I can do it in English if you want as well. Well, the question about whether... Sí, el factor 1 es multiplica, la recurrència. Sí, el comportament antisocial és un aspecte... Això ho he entès bé, això ho he entès bé. El segon és, sí, el factor 1 amb alta puntuació porta a la recurrència. La faceta antisocial ha generat una certa controvèrsia a la psicopatia. David Cook, de Gales, va dir que el component antisocial era perifèric i no era central. Per tant, doncs, una sèrie de persones han adoptat aquesta perspectiva, però la mesura que ell va desenvolupar, que no emfasitzava el component antisocial, ha rebut poca validació, curiosament, almenys no que jo ho hagi vist. Hi ha poca gent que ho hagi utilitzat i sembla que és més popular a Europa i a Orient Mitjà que no passa a Nord-Amèrica. Però no veiem massa estudis on hi hagi una predicció d'això. És difícil de validar aquesta teoria. Tot i així, diré que la gent que m'han influenciat més... Ho hem fet amb l'argument que el comportament antisocial es desenvolupa al mateix temps que les altres característiques no es desenvolupa més endavant la infantesa. La majoria de la gent, doncs, a la bibliografia sembla utilitzar el model de quatre factors, de la psicopatia de quatre factors, el que va desenvolupar David Cook no s'utilitza massa en adults, almenys, encara que es podria dir, a l'hora d'utilitzar-ho més amb els infants, perquè tenen un pas enrere. Diria que la faceta antisocial potser no té un bon nom, no rep un bon nom. Jo he dit que un millor nom seria
comportament antisocial temprà i versàtil és un nom massa llarg, però d'això parlem, de fet. És gent que comença a cometre crims a una fase temprana de la seva vida. Les fa, els cometen sense importar en quina condició es troben. Estic doncs, lliure sota paraula, etc. Però fa molts tipus diferents de crims, cometen molts tipus diferents de crims. Ho estic simplificant, no? Recordem. Però, a la meva opinió, és un element nuclear. I una altra cosa que hauríem de veure, i no tenim més temps per preguntes, però sí que és així. Hi ha altres correlacions, a part del comportament antisocial. També un trastorn de personalitat paranoica. La faceta antisocial sí que té una importància significativa, encara que pocs estudis ho hagin provat. En quant a la seva altra pregunta, la classificació de factor 1 també prevenen la recurrència. Doncs sí, la majoria dels meta-anàlisis ens diuen que les classificacions tipus 1 no ho fan, almenys no en quant a la recurrència de la violència tipus 1. Hi ha una sèrie d'estudis i sembla que les característiques afectives i les característiques també antisocials prediuen una violència interpersonal. En aquest cas sí que seria cert. Bé, doncs podem considerar que el company n'ha fet dues i hem cobert l'objectiu que teníem. Once again, thank you very much for... Novament, moltes gràcies per la seva intervenció, fascinant. No tenim suficient temps per tot allò que ens ha de transmetre, però sí que estem molt agraïts per la seva presentació d'avui. Un aplaudiment, si us plau. Donem per acabada la sessió. Molt bon dia i moltes gràcies. Can I just say... Voldria dir una cosa, sí. Si hi ha algú que no vulgui començar la pausa ara i vulgui fer-me més preguntes, poden fer les preguntes que vulguin mentre estiguem aquí. I si no és així, moltíssimes gràcies per la seva atenció.